Anem a donar inici a la sessió ordinària del ple del mes de gener. En el primer punt de l'ordre del dia tenim l'aprovació de l'acta de la sessió anterior del 20 de desembre. Alguna qüestió sobre l'acta? No? Doncs la donem per aprovada. En el punt número 2, dictaminat en la Comissió Informativa de Gestió Territorial, hi ha l'aprovació definitiva de la modificació puntual número 11 del PGEU. La Comissió Informativa de Gestió Territorial, per majoria, ha dictaminat els següents acords. Primer, aprovar definitivament la modificació puntual número 11 del Pla General. Segon, remetre una còpia digital del document aprovat definitivament per a la seva inscripció en el registre urbanístic. Tercer, publicar en el BOE l'acord d'aprovació definitiva junt el text de la normativa urbanística objecte de la modificació puntual. Pau. Sí, bona nit. Introduir breument el punt. El que anem a tractar en aquest punt és una modificació, la número 11 del Pla General d'Ordenació Urbana, i en aquest cas anem a variar la norma que fa referència a l'ús dotacional. L'ús dotacional del sòl és aquell que dota els ciutadans de serveis propis que donen vida a la ciutat, com per exemple usos culturals, usos educatius o inclús usos sanitaris. El motiu de per què fer aquesta variació a la norma existent és perquè ens hem adherit al pla edificant impulsat per la conselleria i al que ens hem adherit consistent en modificar, millorar realment els usos educatius, escoles que tenim al nostre poble. Per a fer aquests canvis i aquestes modificacions que tenim previstes és necessari variar uns paràmetres urbanístics i això és el que portem al pleno, aquesta variació dels paràmetres urbanístics per a poder assolir tot el que volem fer en el pla edificant que després la meva companya vos contarà un poc més de detall. Gràcies. Ja. Hola, bona nit. Segons la conselleria, volia que adaptàrem el Pla General d'Ordenació Urbana perquè en diferents col·legis se tenen que canviar tant altures com edificacions noves. També és precís que modificarem aquest punt perquè si en un moment donat passarem a fer una residència nova per a persones majors i ja tindríem el pla arreglat, o inclús per a ara quan tal comencen a fer la reforma del centre de salut, també necessitem que aquestes ordenances estiguin canviades. Sobre el plan d'edificant, si se tenen que ampliar tant en el Raval com en el Carrascalet sobretot, doncs necessitaran canviar d'altures, necessitaran ampliar terreny, entonces és necessari que el pla se modifique. I això és tot. Gràcies. Més intervencions? Júlia. Gràcies, Marta. Bona nit a tots i a totes. Com molt bé ha explicat el regidor Pau i la regidora, el que anem a fer és continuar en un procés que encetarem en octubre, en el que sometíem a informació pública aquesta modificació puntual número 11 del Pla General d'Ordenació Urbanística. I com molt bé han explicat, ara el que anem a fer és ja a fer-ho definitiu aquesta modificació per poder dur endavant el pla edificant. I si volem dur endavant el pla edificant, al que ens hem adherit, que és un pla que ha promogut la Conselleria d'Educació que ens ha dotat de diners per poder construir les deficiències que tenen els nostres col·legis públics, que estan demanant durant molts anys, per fi es farà realitat, i per això és necessari fer aquesta modificació del Pla General d'Ordenació Urbana per poder adequar a la normativa superior de la Generalitat, en la que es diu que hem de tindre unes mesures on es diguin els paràmetres del que podem edificar i del que no podem edificar. Entonces, creiem que és molt important aprovar aquest punt, dur endavant, modificar el pla general afegint un punt més al punt 3.1.2, un tercer paràgraf en aquests paràmetres, i així fer realitat que els nostres col·legis públics avancen, tinguin unes millores en les seues edificacions
i, en definitiva, el que farà serà que tinguem una millor educació per als xiquets del nostre poble. Més intervencions, senyor García? Bé, nosaltres, tant en la comissió com en el plenari d'octubre, ja ens vam manifestar de que no ho haurem fet d'aquesta manera, però que no anàvem a ficar pegues i que ens absteníem. Entonces, el mateix criteri, pues, en esta vegada també, igual que ho farem també en la comissió de la setmana passada i ara, pues, el sentit nostre serà el d'abstenció també. Una qüestió més? Josep? Gràcies, Marta. Bona nit, companys, companyes, públic, espectadors. A veure, així el que n'hi ha que veure és que estem modificant una ordenança, les ordenances són vives i s'adapten a la realitat, no? Aleshores, el que hem de tindre en compte és per què estem fent-ho. I jo crec que estem fent-ho perquè estem davant d'un govern autonòmic, d'un govern dels valencians que es preocupa per les persones. I preocupar-se per les persones significa preocupar-se per l'educació. I l'educació no és una cosa abstracta. Té part de continguts abstractes que transmeten les persones, però l'educació se fa en llocs. I això ja s'anomenen col·legis, instituts, escoles. I això ha de tindre unes determinades qualitats. Nosaltres, en el nostre ús dotacional, no teníem unes regles concretes de com utilitzar la xarxa o unes regles concretes que indicaren el planejament dels terrenys dotacionals per a educació. Sí que sabíem en tal carrer quantes altures o en tal lloc quin volum. Així el que estem fent en realitat és agafar la llei, els criteris que posa la pròpia llei i traslladar-los al GMSI. En realitat, diguem-ne que no estem descobrint Catarroja, estem concretant una cosa que fa falta legalment per a continuar en el pla edificant. Però l'important és que, jo crec que per primera vegada en molts anys, i quan dic molts anys me referís des del Partit Popular, algú s'ha preocupat per millorar les escoles i els centres educatius del GMSI. Això és el govern del Botànic. Ens faltava rematar, això és la guinda que corona el pastís, no? Per tant, des del nostre grup, des de Més el GMSI, evidentment anem a votar favorablement. Ens haurà agradat que el vot favorable fora de tot el plenari, perquè és una cosa merament legalística d'adaptar-nos a la normativa valenciana, però sí que volem destacar que l'important és que no estem sols canviant una llei, sinó que estem millorant el poble i això feia falta. Si no farem això, no podríem tindre tots els avantatges que ens va oferir el pla edificant. Gràcies. Una qüestió més, senyor García. Sí, contestant-li a Josep, és dir, nosaltres des del Partit Popular no és que no s'hagi fet res, sinó que en l'època nostra, inclús l'Ajuntament del GMSI va invertir en tots els col·legis del GMSI, és dir, en el col·legi de Blasco Ibáñez s'arregla el que és l'entrada, el pati, l'accessibilitat, se llevaren els escalons que n'hi haven, s'arreglaren ventanals, s'arreglaren calefacció, és a dir, s'ha fet una reforma integral. En Alberto Tortajada també s'ha fet inversió. En els col·legis de Cervantes i Ribalta, evidentment, igual també s'ha fet, s'han arreglat els quartos de bany, s'arreglaren finestres, s'ha canviat la llum, s'ha canviat les calderes, és a dir, s'ha canviat tot i coses que no ens corresponien a nosaltres, però se feren i sí que s'ha fet. És a dir, jo el que no t'admetis és que digues que des del Partit Popular o des de l'època del Partit Popular que no s'ha fet res, perquè no s'ha fet res, perquè s'ha fet a muntó i els col·legis s'han adaptat tots i s'ha fet una gran inversió i a més s'ha fet un gran esforç des de l'Ajuntament. El que comentàrem era que per pla edificant, que està molt bé, veurem després si s'executa i si se fa o no i si se porta a cap, però que el que no estàvem disposats en algunes coses que no se trata que per fer altres, algunes coses destruir altres. Entonces, hi ha una sèrie de condicionants i coses que no ens pareixien d'acord i per això som coherents en el nostre criteri i ens mantenem. I si després la pròxima legislatura tornem a estar governant en el poble o en la Generalitat, pues farem també el que considerem per a l'educació.
però el que sí que no te permetis és que digues que no s'ha fet res, perquè s'ha fet moltíssim i molt més que en l'època anterior o els 20 anys anteriors, que no sé, que sí que pràcticament s'havia fet molt poquet. Jo crec que més bé Josep no se referia a la qüestió de l'Ajuntament, perquè la qüestió de la inversió en educació no és una competència municipal, sinó que és una competència autonòmica. I aquest equip de govern, que portem ara 3 anys i mig, quasi 4 governant, continuat fent inversions menudes en els centres educatius, en les escoles infantils municipals, que per cert estaven absolutament obsoletes i abandonades, les hem dotat de material, de mobiliari nou, hem canviat els patis, hem fet moltíssimes coses. En els centres educatius de primària també ho hem fet, però jo crec que Josep no se referia a això. Josep se referia al gros de les inversions que no depenen dels ajuntaments, sinó que depenen de la Generalitat i de la Conselleria. I quan deia que durant els 20 anys anteriors no s'havia fet res, no s'estava referint a l'equip de govern del GMSI, sinó a l'equip de govern de la Generalitat Valenciana, de Camps, Fabra, Olives, Zaplana i tots ells dos, que han omplit de manera sistemàtica tot el parc educatiu valencià de barracons i ara tenim un govern que sí que assumeix la seva competència i la seva obligació i està retirant aquests barracons, invertint 700 milions d'euros en reformar, ampliar i crear nous centres educatius públics, perquè, òbviament, doncs, el parc educatiu valencià s'havia quedat obsolet, no s'havien fet inversions conforme feia falta i s'havia optat per un sistema de doncs, tindre els xiquets i les xiquetes o els joves i les joves en barracons, on en hivern feia fred, on en estiu feia calor, sota sostres d'uralita i en unes condicions més pròpies d'altres mons que no del primer. Per tant, jo crec que Josep se referia més bé a lo segon que a lo primer. Passem a votar. Vots a favor? 12. Vots en contra? Cap. Abstencions? 8. Bé, doncs queda aprovat. En el punt número 3, dictaminat de la Comissió Informativa d'Economia, Gestió Administrativa i Personal, hi ha l'aprovació del Pla Normatiu del 2019. Per la Comissió Informativa de Gestió Administrativa, per majoria, ha dictaminat els següents acords. Primer, aprovar el Pla Normatiu 2019, en el qual s'integren les modificacions i aprovacions dels instruments normatius següents. Modificació de l'ordenança municipal reguladora de l'ús de l'administració electrònica, modificacions puntuals del Pla General i Catàleg, modificacions de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns immobles, la reguladora de l'impost sobre l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana, imposició i ordenació d'una taxa per a la utilització o aprofitament d'instal·lacions culturals de l'Ajuntament del GMSI, modificació de l'ordenança municipal per absentisme escolar, aprovació del Pla d'Igualtat del Personal Municipal, modificació del Pla d'Igualtat entre homes i dones, ampliació del protocol d'assetjament amb el protocol d'actuació front l'assetjament sexual i l'assetjament per raó del sexe, reglament del Consell de la Dona, modificació de l'ordenança d'absentisme, modificació de l'ordenança de targetes d'aparcament, modificació de l'ordenança d'ajuda a domicili, escoletes, ordenança d'animals, de l'impost d'activitats, taules i cadires i ocupació de la via pública. Segon, en cas de tramitar-se un expedient d'aprovació o modificació d'algun instrument normatiu no inclòs en la relació anterior, es farà constar en el mateix acord d'aprovació la seva integració en el Pla Normatiu de 2019. Tercer, publicar el Pla Anual Normatiu i quart, comunicar el present acord a totes les àrees i departaments municipals per al seu coneixement i els efectes procedents. Intervencions? Final. Bueno, esta normativa es una normativa nova, es una llei del 2015 en la que es fa públic totes les modificacions para que tots els departaments i tota la ciutadania sàpia què és el que se va a modificar este any. Se modifiquen els reglaments i se modifiquen les iniciatives legals i les iniciatives legals. Este pla anual normatiu és el compromís que adquireixen els responsables del govern de portar-lo endavant. I quan ja el tinguem aprovat, serà publicat en el portal de transparència.
Jo res més. La llista és prou llargueta, però pense que la gent té molt ganes de treballar i que és un catàleg que està prou bé i està, és interessant també que la gent sàpiga què és el que se va a fer durant tot l'any. Gràcies. Més intervencions? Gràcies. Gràcies, Marta. Bona nit. Bé, la llei que es referien, no, tant el secretari com la regidora que Fina que acaba de parlar, és la llei de procediment administratiu comú, en concret la 39/2015, que és la que substitueix a la 30/92, que el que ens fa en aquest article, en el 132.1, és obligar als ajuntaments a que disposen d'un pla normatiu on se continguen totes aquelles normatives que l'Ajuntament té competència de legislar. Els ajuntaments poden i deuen crear normes, entre altres les més, diguem, de més rellevància són els reglaments i les ordenances. I el que ve a dir-nos és que tot allò que tinguem previst un ajuntament a legislar, a modificar, a aprovar o a inclús a eliminar perquè s'ha quedat desfasat, doncs hem de llistar-ho en el que es coneix com el pla normatiu per a que se puga aplicar en l'any següent. I això és el que estem fent així. Estem aprovant que tots els departaments de l'Ajuntament que el secretari els ha sol·licitat que determinen quines són les normatives que tenen previstes per al 2019, doncs que les determinen a l'hora d'aprovar entre tots quin serà el prenormatiu. Igual que aprovem uns pressupostos generals, igual que aprovem una plantilla de personal, unes bases d'execució, doncs ara tenim que aprovar també tots els anys, any rere any, un pla normatiu on tindrem clar, on planificarem previsiblement quina és la normativa, ordenances, reglaments, modificacions puntuals, etcètera, etcètera. Cada departament tindrà les seues i les previsibles que s'aprovaran o se modificaran. I això ho farem tots els anys i ara anem a començar per el primer pla normatiu. Ho publicarem en el portal de transparència per a que tota la ciutadania tinga informació i constància de les normes que l'Ajuntament té planificat, tant per als seus departaments tècnics com per als seus equips de govern, perquè això és una feina conjunta d'iniciatives polítiques i d'iniciatives també tècniques, i per tant jo penso que és una qüestió que sembla que sigui una obligació legal, però jo penso que té un bon esperit, perquè ens organitza, ens planifica les coses i ens fa tindre un seguiment, igual que ens fem una agenda de a veure què me toca fer aquesta setmana i te vas planificant l'agenda, doncs en el pla normatiu ens planifiquem què és el que volem legislar dins de les competències, evidentment, i fer un seguiment, un control i també que la ciutadania tinga accés a eixa relació o a eixa o aquest llistat de normatives. Per tant, el nostre vot va ser a favor i ho veig en molts bons ulls, aquesta obligació legal que pensem que ens ajudarà a facilitar un poc la vida, diguem, normativa dels ajuntaments. Gràcies. Més intervencions? Senyor Esteve. Gràcies, alcaldessa. Bona nit a tots. Efectivament, jo va ser més breu perquè està clar, ho han explicat molt bé els meus companys anteriors. I efectivament, és a dir, la proposta d'acord que així se porta va arreglo llei, la 39/2015. Efectivament, és a dir, es tracta d'un pla anual normatiu en el qual, com bé se fica en l'article 132, obliga a que després se puga passar al portal de transparència. Per tant, és imprescindible el que anem a fer ara. I per una altra banda, també ens anem a votar sí per diversos motius. Primer i principal, perquè també tenim un informe de secretaria on fica molt clarament que l'objecte de tot això és fer un compliment de l'obligació que tenim d'aquesta llei i un requeriment de totes les àrees, departaments, regidories, en àrees de promoure, impulsar i proposar durant l'any 2019 tot tipus d'instruments normatius. A tot això, en un principi se va passar per una comissió, se va quedar una miqueta en manca d'alguns detalls, se va rectificar després, s'ha ampliat
i el que salva sobretot és el segon punt de l'acord. És a dir, que en cas de tramitar-se un expedient d'aprovació i o modificació d'algun instrument normatiu no inclòs en la relació anterior, es farà constar en el mateix acord d'aprovació la seva integració en el pla normatiu del 2019. Per tant, es queda obert i tota modificació, aprovació, reglament que se pugui incorporar, benvingut serà. Per tant, el nostre vot és sí. Gràcies. Una qüestió més, Lorena? Sí, gràcies. Està molt clar el punt, però sí que pense que com és una vegada a l'any que anem a aprovar aquest pla normatiu, sí que pense que m'agradaria, i m'ho va permetre que fas en aquesta segona intervenció, que faig especial menció a algunes aprovacions d'ordenances i de reglaments que se van aprovar per primera vegada i pense que això és important, no? Que li fiquem un poquet d'atenció al tema. I vaig a començar, primerament, el secretari les ha enumerat totes, però sí que n'hi ha algunes, com dic, que sí que m'agradaria destacar, no vull dir que siguin millor, més importants que les altres, perquè totes són importants, perquè cada una regula una qüestió, però volia fer èmfasis, conforme estic dient, en el Departament d'Igualtat. El Departament d'Igualtat té ja planificades quatre qüestions normatives, l'aprovació del Pla d'Igualtat de Personal Municipal, la modificació del Pla d'Igualtat entre homes i dones, l'ampliació del protocol d'assetjament amb el protocol d'actuació front a l'assetjament sexual i assetjament per raó de sexe, el reglament de Consell de la Dona. Vull felicitar a la regidora Fina Machí perquè pense que és un departament molt actiu, molt viu, que està treballant de valent. I també m'agradaria fer menció a l'ordenança que hem de modificar, una qüestió també important, que és una alegria, perquè la nostra ordenança de les escoles infantils, avui per avui la que tenim i la que ara anem a modificar, i per això està contemplat dins del pla anual normatiu, és que la nostra ordenança, en l'ordenança de les escoles infantils, als xiquets i xiquetes de 0 a 2 anys, aquesta ordenança cobrava una taxa. I ara, gràcies a una acció de la Conselleria d'Educació, permet que a 2 anys siga gratuït i, per tant, això hem de modificar-ho perquè la nostra ordenança ja no diga que s'hagi de cobrar, sinó que és gratuït. Són aquestes qüestions les que ara anem a modificar i volia fer, perquè penso que és interessant que tota la ciutadania que estigui ara pues, escoltant-nos o que després pugui assabentar-se, que això és una modificació molt important perquè ara serà gratuït les escoles infantils en els 2 anys. I després, no sé, també una que penso que també és important és la modificació de l'ordenança de tinença d'animals que està portant la treballant i endavant Ascensió, la regidoria de Sanitat, i bueno, unes altres ordenances que proposarem nosaltres relatives a l'ocupació de la via pública de taules i cadires i una relativa a l'IAE. Per destacar-ne unes quantes de les que hi ha, que n'hi ha més, però que les altres ja són ordenances fiscals, ordenances modificacions puntuals de l'ordenació urbana, que són una cosa ja més, diguem, freqüent, i tampoc vull que ara detindrem en eixes. Simplement era, ja que només fem aquest punt una vegada a l'any, detindrem-nos un poc i comentar en què consisteix. Gràcies. Alguna qüestió més? Passem a votar. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat. Passem al punt 4, dictaminat de la Comissió Informativa d'Economia, Gestió Administrativa i Personal, i a l'aprovació del nomenament del membre del Consell Econòmic i Social en representació de l'entitat de conservació del polígon industrial Cotes B. La Comissió Informativa de Gestió Administrativa, per majoria, ha dictaminat els següents acords. Primer, nomenar els següents membres del Consell Econòmic i Social de l'organització que s'indica, grup, organitzacions empresarials, en representació de l'entitat de conservació del polígon industrial de Cotes, titular Juan Pedro Fernández Cano, suplent Miguel Ángel Calpe Maravilla. Segon, el mandat dels nous nomenats serà fins a la finalització de l'actual composició del CES. Intervencions? Fredo? Bona nit a totes i a tots. Gràcies, alcaldessa.
Bueno, en definitiva, això és un tràmit com és que ja hem fet fins ara. És el, resulta que el Consell Econòmic i Social té la particularitat, dins dels seus estatuts, de tindre que tant la gent que entra com la gent que ells, pues, aprovar-la en plenari. He de dir, sí que volia aprofitar la meva intervenció pues, per dir, primera, que el Consell Econòmic i Social és un dels consells de l'Ajuntament que s'encarrega de fer propostes i fer-les arribar a la corporació per tal de millorar el sector este, que en aquest cas seria el sector de la indústria, el comerç i tot això. Que està format per organitzacions empresarials, a més de sindicats i els membres dels partits polítics que formem l'Ajuntament, i que en aquest cas no n'hi ha cap problema perquè com que el màxim són 6 membres, segons diu la proposta, i a hores d'ara són 4 membres els actuals d'aquestes organitzacions empresarials, que són 2 d'ACS i 2 d'EMPAL, pues no n'hi ha cap problema en acollir a 2 membres més i completar, diguem un poc, el que és el Consell. Per a nosaltres, per a més el GMSI, és una molt bona notícia. És una molt bona notícia perquè el que anem a, o sigui, el que se pretén és augmentar el nombre de gent i esperem i confiem i sabem que van a aportar moltes propostes noves i van a fer que, bueno, pues que el sector empresarial, si cal més, pues que estiga més representat. Este Consell, juntament amb el d'Agricultura, cal dir que és un dels consells més dinàmics, és un dels consells en els que més reunions té i més se treballa, i com a resultat pues, tenim els polígonos que tenim, que són uns polígonos que estan funcionant molt bé i que van creixent a poc a poc. Aleshores, és important que pensem en això i que destinem més recursos i més infraestructures si cal. Sabem o som conscients que hi ha empreses que tenen un gran volum de negoci que estan interessades en formar part dels polígonos del GMSI i per això mateix en el plenari passat aprovarem una moció a requeriment de OTEA i aprovat per el CES que dia que feia falta destinar més sòl industrial. Nosaltres fa 2 anys demanàvem, bueno, això vull que afegir-ho també perquè crec que és una cosa important. Bueno, primerament que trobem a faltar, ens sap un poc greu que n'hi hagi alguns consells que no se reuneixen en tot l'any perquè el resultat de que sí que els consells siguen funcionen i siguen operatius i se reuneixen és que després fa que les propostes se duen a terme i que diguem que pues que se millore en aquest sector. Per un costat això i per un altre també dir que fa 2 anys demanàvem que se modificaren els estatuts del reglament del Consell Econòmic i Social per tal de que no tingueren cada vegada que se fa una incorporació o un cessament tindré que passar-ho per plenari per agilitzar-ho un poc i que siga un tràmit un poc més efectiu. I a hores d'ara pues, seguim un poc en la mateixa, simplement pues, recalcar això i evidentment votarem a favor de la proposta aquesta, que no pot ser d'altra manera, ja he dit les raons de per què i felicitem o donem la benvinguda als membres i agraïm l'interès d'aquestes persones que han volgut formar part del Consell. Moltes gràcies. Més intervencions? Palma? Pues como ya lo ha explicado todo Alfredo, yo voy a ser súper breve. En el Consell Econòmic i Social pueden haber 6 representantes del sector empresarial e industrial. Ahora mismo hay 4, 2 de EMPAL y 2 de AXA. Entonces, a propuesta de ellos mismos, se propuso, valga la redundancia, que un miembro del Consell y de la entidad de conservación del polígono industrial de Cotes formara parte. Con lo cual serían 5 y dejando un lugar también libre para el futuro, para la futura entidad de conservación del polígono de Xara, que está en proceso de creación. Con ello ya estarían representados todas las fuerzas económicas y las asociaciones de la ciudad. Y solo me queda darle la bienvenida a Juan Pedro y a Miguel Ángel
y desearles que, bueno, pues que les vaya bien en nuestras reuniones, que participen. Yo creo que el Consejo Económico y Social, como ha dicho Alfredo, es un ejemplo claro de cómo funciona un consejo y de lo productivo que puede ser. Sabemos que es el único consejo que tiene que pasar la propuesta de cada nuevo miembro por el pleno. El secretario me consta que ya se ha puesto en contacto Carmen Ferris con él, la técnica de ADL, para pegarle una revisión a la ordenanza y aprovechar esta oportunidad para que se envíe a todos los miembros del CES y puedan hacer las aportaciones y ya pues hacer un cambio de ordenanza de todo lo que nos haga que sea más práctica y más eficiente. Así que nada, muchas gracias y buenas noches. ¿Más intervenciones? Señor Sá. Gràcies. Bé, la veritat és que és un plaer veure com el Consell està funcionant, com de forma altruista la gent va demanant fins inclús poder incorporar-se, perquè n'hi ha nous sectors que se quedaven a part del que era aquest Consell Econòmic i Social i no estaven incluïts, i ara en aquests moments, a més d'AXA i EMPAL, s'incorpora COTESB i posteriorment queda una plaça lliure per a Xara. Això és fenomenal. Això significa que el teixit empresarial i el teixit econòmic de Xemesí funciona. Funciona i té ganes de treballar. Perquè la veritat és que la llavor que fa el CES, el Consell Econòmic i Social, des de sempre ha sigut molt participativa, molt bona i en unes propostes ideals com per a que aquest ajuntament i el que és el teixit empresarial i comercial del Xemesí funcione. I en aquest aspecte ens congratulem i ens donem, jo crec que és qüestió de donar-nos l'enhorabona a tots. I per supost, disculpeu, per supost donar-li l'enhorabona a Juan Pedro i a Miguel Ángel per la seva inclusió, dues persones que evidentment van a fer molt de paper i tenen moltes idees i van aportar molt a aquest Consell. Per la nostra part, dir que sí, que anem a tirar endavant, que ja és un clàssic, que no anem a repetir-nos en el clàssic de la modificació dels estatuts, però bé, que donar-los l'enhorabona i per supost que funcione i que tire endavant. Moltes gràcies. Una qüestió més? Us passem a votar, vots a favor. Queda aprovat per unanimitat. I en el punt 5è, dictaminat en la Comissió Informativa d'Economia, Gestió Administrativa i Personal, hi ha l'aprovació de les bases de la convocatòria del programa Ajuda a l'autoocupació per a l'exercici 2019. La Comissió Informativa d'Economia ha dictaminat per majoria el següent acord. Aprovar les bases de la convocatòria del programa Ajuda a l'autoocupació per a l'exercici 2019. Intervencions? Marc. Gràcies. Bona nit a tots. Bé, aquest punt, com tots els anys, hem de passar-ho pel plenari, que és l'ajuda a l'autoocupació o l'ajuda als nous autònoms que van estar en el XMSI. Cal destacar que hi ha hagut unanimitat en el Consell Econòmic i Social i, per tant, és positiu que tant empresaris com sindicats, com els partits polítics, s'han estat d'acord l'altre any en un concepte tan important i en un punt tan important com els autònoms i l'autoocupació i, per tant, estem d'enhorabona. Mostra també l'aposta per l'equip de govern l'altre any per seguir amb aquesta ajuda tan important per a moltes persones i després també mostra com aquest govern sempre està intentant buscar el consens en totes les persones possibles. És per això que també suposo que així els partits també votaran a favor d'aquest punt i dir que mentre estiguem nosaltres mai es rebaixarà aquesta ajuda als autònoms perquè pensem que estem vivint moments difícils, han viscut moments difícils durant la crisi i sempre estarem ahí per ajudar-los. Moltes gràcies. Més intervencions? Lorena? Sí, gràcies. Bé, aquest punt anem a parlar d'ocupació, en concret l'autoocupació, però jo sí que voldria dir prèviament que totes i tots els regidors i regidores que formem part d'aquest consistori tenim l'obligació de dir-li a la ciutadania que l'Ajuntament no té com una de les funcions obligades la creació de llocs de treball. No ens dediquem a això, ens dediquem a impulsar-les, a crear sinergies, a fer polítiques d'ocupació per ajudar a totes les persones puguin tindre un lloc de treball digne, però en el seu impuls o en el seu inici, però no podem crear, no som agències d'ocupació, i això és una cosa
que molts ciutadans i ciutadanes de vegades tampoc acaben d'entendre. I tots voldrien que l'Ajuntament donara feina a tots, els 28.000 habitants, que tots donara feina a l'Ajuntament. I això penso que és un deure i una obligació nostra de dir que l'Ajuntament fem tot el possible per a crear aquestes sinergies, per a impulsar, per a ajudar, però que al final no se fa d'una forma definitiva, ja ens agradaria, però no és això la competència. Dit aquesta qüestió prèvia, en aquestes ajudes de les que estava parlant o de les que anem a aprovar així, en aquest cas anem a parlar de l'autoocupació, que efectivament de l'Ajuntament, però no és d'ara, ni de la legislatura passada, ni de l'altra, és des del 2006 que l'Ajuntament té una línia d'ajudes, un programa per a aquelles persones emprendedores que vulguin muntar-se un negoci, una empresa, que vulguin autoocupar-se, puguen tindre eixa espenteta, eixa impuls, eixa ajuda per part de l'Ajuntament per a poder decidir-se a muntar-se un negoci o a autoocupar-se en eixa activitat de la que són capaços de poder desenvolupar. I així està l'Ajuntament per ajudar. I com els ajudem? Doncs en diverses qüestions, no ni en una ni en dos, en diverses. Els subvencionem o els bonifiquem en la quota d'autònom durant un any. Els ajudem i els bonifiquem en el lloguer de la instal·lació o el local que necessiten, si és el cas que necessiten, per a poder desenvolupar la seva activitat en un mes d'ajuda. I després hi ha altres ajudes que no estan en aquesta línia, en el cas de que algú vulgui rotular-se el seu ròtol en valencià, també tenen una ajuda. Vull dir que l'Ajuntament està així fent un esforç, no d'ara, ni de l'any passat, ni de l'altre, sinó des del 2006, per a poder que una persona que vulgui decidir-se a emprendre la seva activitat pugui fer-ho en una ajuda, en un respaldo, perquè l'Ajuntament estarà per ajudar-lo. I de fet, això ho fem tots els anys, ja ho ha dit el regidor, ho fem tots els anys i ara tornem a aprovar. Sí que polim algunes cosetes que pensem que es poden millorar, perquè també la quota de la ciutat social va canviant i hem d'ajustar-nos a aquests canvis i es repassen per als tècnics, després es porta al CES i es porta als dictaments, es modifica i això no hi ha cap problema. Per tant, això ho portem un altre any així, pensem que és la nostra obligació d'ajudar en aquesta línia per a l'autoocupació. I sí que dir una cosa, per si algú s'ho pregunta, que en aquest 2018, si no ho dic mal, el regidor d'ocupació que me rectifique, s'han sol·licitat 22 sol·licituds o 22 persones que han volgut demanar aquesta ajuda de l'Ajuntament, de les quals s'han concedit 20, que és una bona proporció. Una al final se va retirar i l'altra se va denegar perquè no complien els requisits. És cert que així has de complir els requisits de que has de donar-te per primera vegada autònom, entre altres, i perquè has de portar una continuïtat, no pots donar-te d'alta i als 3 mesos tancar la botiga o tancar l'empresa, perquè l'Ajuntament fa l'esforç i, per tant, la persona que s'inicia també ha de tindre una seguida. Per tant, si no compleixes els requisits, pues se tenen que denegar. Per tant, 20 persones que han decidit en el 2018 autoocupar-se, si acaba, 20 persones han pogut tindre ajuda de l'Ajuntament per a poder iniciar-se en eixa activitat. Per tant, no cal dir que el nostre grup anem a votar a favor d'aquest programa i tant de bo fem tots els anys programa i tant de bo ajudem a 20, a 40 o a les que puguem per a que s'inicien, conforme dic, inicien no per sempre, sinó que l'Ajuntament fa fins a un any el que pot i després ja cadascú que dins de les seues regles de competència se puga ja desenvolupar. Gràcies. Més intervencions? Si no sap. Gràcies. Bé, i al final estem passant una cosa més que ve relacionada en el punt anterior, en el CES. I este és el treball que realment fa el CES i fa l'Agència de Desenvolupament de l'Ajuntament del GMSI. Un treball fonamental, un treball en el que s'està aconseguint fer aquestes polítiques actives de treball i tirar endavant el que és l'empleo. Pense que la gran preocupació d'aquest Ajuntament i de lo que són els equips de govern
anteriors que han anat passant, i este també, evidentment, són les polítiques actives de treball i és l'atur. L'atur, conforme l'han tingut a Sinatxe Messí, que a pesar de tot, el que estem dient, el que és el programa de l'autoocupació es comença en el 2006, però sempre han hagut polítiques actives per a l'ocupació. A pesar de totes les crítiques rebudes en legislatures anteriors, ens donem compte de que tira endavant aquestes polítiques actives. I unes polítiques actives per a l'ocupació que, en aquest cas, venen reforçades per un grup, per una oficina, per OTEA, que és el que aquest Ajuntament en ple va tirar endavant i va acordar que se tirarà endavant l'oficina d'OTEA i el pla de dinamització. I això ve a reforçar totes aquelles ajudes perquè la gent que vulgui fer-se autònom o que vulgui crear la seva pròpia empresa tira endavant. I en aquest aspecte el que està fent aquest Ajuntament és ajudar-li. Ajudar-li a dir, inicia, arranca i una vegada fiques en marxa la teva empresa, a partir d'ahir ja vas tu a soles, però durant el primer any tens l'ajuda d'aquest Ajuntament. I en aquest aspecte és quan s'està treballant. També, en el mateix sentit, tenim el que és el viver d'empreses, que també està reforçant la mateixa idea. Per tant, sí que és de veres que estem preocupats per l'atur i per aquestes polítiques actives, no d'aquesta legislatura, sinó de totes les anteriors, evidentment també. Per això crec que és una llavor, una tasca fonamental, que el CES, altruistament, de forma altruista, i en unes ganes de treballar impressionants, pues tira endavant i polix aquestes bases com per a que se puguen millorar any rere any. I en aquest aspecte se treballa. Jo crec que la veritat és que és una tasca importantíssima que sí que li hauríem de donar l'enhorabona al CES per la llavor que fa i, evidentment, a l'Agència de Desenvolupament per la tasca que estan fent. Per la nostra part, evidentment, anem a tirar endavant i anem a votar a favor en aquest pla d'ocupació conforme s'ha fet fins ara. Gràcies. Una qüestió més? Marc? Bé, moltes gràcies a tots per el vostre vot a favor. Crec que Sinatxe Messí també votarà favorablement. Sí que és de veres, com dia Lorena, que l'Ajuntament no és una agència d'ocupació i nosaltres sols entrarem ja ho sabíem i ja ho vam experimentar. I és per això que el gran pressupost que estava en ocupació, sols entrarem nosaltres, ha anat desviant-se poc a poc cap a la formació, perquè pensem que la formació sí que és una cosa que se pot donar des de l'Ajuntament, que pot servir ja per a tota la vida cap al treballador, perquè és real que al final un 95% de l'ocupació d'una ciutat la tenen majoritàriament les empreses privades i altres administracions, però no justament un ajuntament. I és per això que la nostra aposta també ha anat cap ahir. I per suposat també, a part de les polítiques actives de treball, doncs, també tenim aquestes polítiques d'autoocupació que intentem doncs, dinamitzar un poc més la ciutat de Messí a nivell econòmic i bé, reiterar altra vegada les gràcies a tots per estar d'acord en aquesta proposta doncs, un any més. Gràcies. Més intervencions? Josep. Gràcies, Marta. Evidentment, tu has dit, Marc, no podem més que votar a favor perquè és cert que nosaltres no som la Ford, ni som Mercadona, ni som IKEA, no, ni ninguna empresa destinada a crear llocs de treball, perquè els agents econòmics i socials i el món empresarial és el que ha de crear els llocs de treball i, en el cas de l'autoocupació, evidentment, els autònoms. Nosaltres ens dediquem a prestar serveis, però això no vol dir que visquem d'esquenes a la ciutadania. Ens ocupa i ens preocupa aquesta legislatura i, com bé ha dit Toni, i tots, crec que reconeguem, totes les corporacions anteriors. Així es tracta de fomentar el que ara s'anomena emprendedorisme, el fer que la gent posi en marxa el seu propi negoci i nosaltres estem totalment a favor. Les bases, doncs, cada any igual n'hi ha una xicoteta variació, se modifiquen, però sí que voldríem perquè estem obligats a fer un ús responsable dels diners, que de cada pla o de cada any se farà un seguiment com a mínim del que se li dona de 2, 3 o 4 anys
perquè jo crec que en aquesta crisi en general, i no parlo ni d'aquesta corporació, ni de l'anterior, ni d'aquest ajuntament, però jo crec que igual a vegades hem pecat de bonisme. Hem donat diners perquè la gent creara empreses o se fera autònoma quan no hem sabut igual donar diners perquè les empreses que tenien una tradició, una cartera de clients i que potser el que tenien era un problema de diners comptables, no? de que no li pagaven, de que estaven de liquidesa, no? Possiblement perquè havien treballat per a les pròpies administracions, constructores, subministradores, han caigut. No? Aleshores, jo crec que hem fet la part fàcil, però el que hem de tindre molt clar i el que hem d'estar revisant, i això és un deure que ens hem de posar, és saber quina eficàcia té aquests diners. Perquè igual, a lo millor, n'hi ha que canviar les bases a l'ajuda de l'autoocupació, n'hi ha que variar-les. És a dir, la línia que... el que hem de fer és això, no? Fomentar, ajudar a la gent que vol despegar, perquè en definitiva estem parlant d'això. Però, cuidao, també haurem de mirar si dintre de les ajudes a l'autoocupació hem d'ajudar a la gent que està planejant a ras de terra perquè no se la pegui. Aleshores, a mi sí que m'agradaria que quan aprovem unes bases d'aquestes, vegem els resultats, no de l'any anterior, perquè igual és massa pronta, però sí de dos o tres exercicis, per a entrar en un feedback i poder corregir-ho. Però, per supost, hem de continuar ajudant la gent. No podem solventar el problema de tot, però tampoc podem viure d'esquenes. No podem crear els llocs de treball, perquè creiem que ens fa falta per a prestar els serveis, però sí que hem d'estar atents ahir a tirar una maneta, si és possible. Però sempre des de la eficàcia, des de la gestió eficaç de recursos, que ens han confiat els diners els ciutadans a través dels impostos, dels diners dels ciutadans. Gràcies. Una qüestió més, senyor Sà. Gràcies. Bé, evidentment, jo crec que ja ha repetit-se molt per el tema i tenim molt clar que este ajuntament no és una empresa de col·locació. No anem a col·locar a la gent a treballar, però sí que és de veres que les polítiques actives d'ocupació sempre han sigut de forma tradicional en educació i en donant una formació i una capacitació per a tindre aquest lloc de feina. En aquest aspecte és de veres que este ajuntament ha tingut el seu abast per a donar el que són cursos de capacitació i formació, conforme s'ha vist fins ara, que de forma periòdica s'han anat donant, els cursos de qualitat mediambiental, millora de vida d'HMSI, en fi, han hagut molts cursos. Al igual que també han hagut les escoles taller, que d'alguna manera han servit per a ensenyar-se un ofici i després poder tindre ocupació. És a dir, que són polítiques actives d'ocupació que no s'han inventat ara. Ja porten molt de temps en arrere fent-se. De fet, un edifici emblemàtic com és el Museu de la Festa, gran part de la seva estructura i gran part de la seva remodelació ha sigut a través de les escoles taller. No d'aquesta legislatura ni de l'anterior ni de l'anterior, sinó de moltes escoles taller. I d'alguna manera pensem també que la gent que està treballant en aquesta escola taller reconstruint, rehabilitant el Museu de la Festa, d'alguna manera té aquesta sensació de dir això ho ha fet jo, això està jo contribuint a que es quedara així de bonico. I en aquest aspecte la veritat és que jo crec que ens hem de donar l'enhorabona per conforme han anat funcionant les coses. També és de veres que no som una empresa d'ocupació, però que és el que estem dient, de forma tradicional, moltes vegades, si han pogut contratar a gent per a que faci un servici a aquest poble, s'ha fet. Conforme s'està fent en el paro agrícola, en l'atur agrícola, durant els estius, que se contrata a un munt de gent a través de les subvencions que venen. El Servef, en aquest cas Labora, dona unes subvencions per al paro agrícola, per l'atur agrícola, i això s'aprofita per a millorar bé les carreteres, bé les sèquies o bé qualsevol cosa. I en aquest aspecte donem una faena a gent. Igual que si d'alguna manera este ajuntament es pot afavorir de poder contratar conforme s'ha fet fins ara, bé pintors, bé jardiners, bé obrers, per a millorar el poble s'ha fet i s'ha continuat fent. Per tant, no som una empresa de col·locació, fem moltes polítiques actives, però també d'alguna manera també agarrem a gent a través de les subvencions que puguen tindre. I crec que les dues coses són totalment complementàries. D'alguna manera,
els ensenyem a pescar, però també quan fa falta es donem el pa. I en aquest aspecte jo crec que s'està treballant i s'ha continuat treballant el signat. Per tant, el nostre vot, evidentment, va ser favorable. Gràcies. Molt bé, doncs passem a votar. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat. En el punt 6è, dictaminat en la Comissió Informativa d'Economia, Gestió Administrativa i Personal, hi ha l'aprovació de l'adhesió a la Central de Serveis Innovadors i Sostenibles de la Diputació de València. La Comissió Informativa d'Economia, per majoria, ha dictaminat el següent acord. Adherir-se a la Central de Serveis Innovadors i Sostenibles d'acord amb les condicions que disposa la Diputació. Intervencions? Josep? Vale. El que estem parlant és que de l'economia d'escala. Estem parlant que la Diputació de València, que ja sabem que és l'Ajuntament d'Ajuntaments, té una cosa, tenia una cosa que abans ara li han canviat el nom, en la comissió no teníem massa clar si és que era un adherir-nos a una nova central de compres, era l'anterior, bueno, doncs això al final ho hem aclarit, m'ho han aclarit, i és que el que abans s'anomenava central de compres, que tenia ixe nom, ara s'anomena Central de Serveis Innovadors i Sostenibles. Però el que es tracta és que la Diputació de València, que evidentment representa a tota la població de la província de València, té un negoci directament en els proveïdors de serveis i de serveis innovadors i sostenibles, negocia una sèrie de característiques d'allò que interessa d'una sèrie de serveis i els ofereix als ajuntaments. Perquè normalment això no vol dir que l'Ajuntament estigui obligat a quedar-se en aquests serveis, però normalment li van a fer millor preu si negocia en nom de tots els municipis que si anem ajuntament a ajuntament. Això és la teoria i això és el que se va fer. Per què s'ha de canviar o per què va a canviar si fins i tot per què se canvia el nom? Per una raó molt senzilla. Perquè l'anterior diputació, la diputació presidida per el senyor Rus, resulta que va fer un mal ús de la central de compres i la va destinar simplement a engrossar els diners dels seus amiguets. En aquest cas, bueno, recordem que presumptament el senyor Rus està encausat en el cas Taula, i que crec que fa tres dies, que a més estava molt dicharachero, com és ell, vull dir, ningú li nega que anima prou el cotarro, no? Però sí, va dir això de que ell ficava la mà, com era? Ficava la mà en el foc per Camps, però bueno, que per si en cas se ficaria Nivea, val? És a dir, que bueno, n'hi ha que comprar accions de Nivea perquè segur que se crema. La qüestió és que el senyor Alfons Rus va muntar una central de compres per a ajudar els seus amics. I ara, l'altre dia en la comissió, davant de la pregunta del diputat Fran Ferri, del síndic de Compromís, va reconèixer per primera vegada una cosa que la Guàrdia Civil havia reconegut, i és que tenia empreses en l'estranger i que n'hi havia una empresa que no se'n recordava que era d'ell, que havia facturat 1,8 milions, jo és que, clar, se veu que per menys de 10 milions no se'n recorda el que té, que era FDM. Què va fer el senyor Rus? Va negociar, per exemple, en el cas dels LEDs, que així també ens el va destacar i es va comprar, va negociar en una empresa de Xàtiva uns LEDs a un preu que, bueno, curiosament, en la central de compres, que jo he dit que anem a adherir-nos perquè ens ofereixen millors serveis, en la central de compres, i aquests LEDs que eren pitjors que els altres, doncs eren més cars. Val? Però enviar als comercials i convencer al 40 no sé quant per cent dels ajuntaments que això era així. Hem tingut que tancar aquesta central de compres, s'ha tingut que reorientar perquè, evidentment, els que estan governant ara la Diputació no entenen que els diners públics siguin per a saquejar i passar-los del sector públic al sector privat. Recordem que l'operació Taula, de la qual estic parlant, encara està encausada i ahir n'hi ha molts implicats. Evidentment, nosaltres, en principi, a favor de la central de compres sempre hem estat, evidentment, a favor del que és l'ús pervers que ha fet el senyor Rus i companyia, no. Per tant, en aquesta central de serveis innovadors i sostenibles anem a votar favorablement, perquè confiem en la gent que està gestionant-ho.
el que es tracta és d'estalviar diners al contribuent, d'estalviar, d'utilitzar millor els recursos públics, els impostos, i el que no es tracta és d'expoliar els diners públics. El senyor Rus va fer en la central de compres, i acaba en seguida el tema dels leds, el tema del finançament de les pistes de futbol o del pàdel. Aquesta dinàmica s'ha canviat i nosaltres, per tant, anem a votar favorablement. Gràcies. Més intervencions? Palma? A ver, la central, la antigua central de compras, como bien ha dicho Josep, que es la nueva central de servicios innovadores y sostenibles, al final lo que trata es de conseguir mejores condiciones económicas y ventajosas para los ayuntamientos, simplificar la tramitación para nuestros ayuntamientos también y garantizar la transparencia. Otra vez, como bien ha dicho Josep, pues ahora sí que está sirviendo para eso, por fin. Tenemos transparencia y se garantiza eso en los ayuntamientos y la Diputación de Valencia, pues por suerte, nos ayuda y nos echa un cable haciendo esta central de compras, negociando previamente ellos los precios y agilizando el trabajo a los ayuntamientos, que es lo que debe hacer una diputación. Ya está. Nosotros nos adherimos a la nueva central de compras, a la central de servicios innovadores y sostenibles, como estábamos en la anterior, y funcionará como Dios manda. Gracias. Més intervencions? Senyor Esteve. Gràcies. A veure, primer que tot, rectificar a Josep, no és economia d'escala, és economia d'escala i alcance, perquè el cost promig que se fa no és el mateix. I després deixar molt clar que moltes vegades se parla mal de la Diputació. Hi ha partits que han pegat molt la vara anys anteriors en contra de les diputacions i tal. I aquest és un clar exemple de que les diputacions tenen la seva funció. Ja no només per als pobles de menys de 5.000 habitants, sinó també per a nosaltres, que som majors de 25.000 habitants. Per tant, centrant-me en aquest tema i no intentar clamar-me en temes polítics com per on vas, Josep, a part de que ens feres una denúncia i tota la història de les leds i que va eixir totalment sense ningun problema, dir molt clar que aquesta central de compres dels serveis innovadors doncs el que ens permet sobretot és aquestes condicions econòmiques més avantatjoses, que reduirà el gas públic nostre, que simplificarà la tramitació administrativa en l'adquisició de béns potenciant la transparència i la seguretat de la contractació. I això el que farà realment és que aquesta proposta d'acord serà adherir-nos a aquesta central de servicis innovadors, tan simple com que una vegada tenim un contracte, perquè m'he donat compte que la proposta d'acord pràcticament és el contracte que té la Diputació, o sigui, està simplement ficat el nom del GMSI, estem totalment d'acord en ell i això ens donarà un usuari i una contrasenya per a poder entrar en una web i poder tindre aquest objecte principal que és l'adhesió. I aquesta adhesió ens donarà unes condicions i uns preus vigents subscrits en les empreses adjudicatàries. Aquesta adhesió no comporta l'obligació d'efectuar totes les contractacions o a través dels servicis, o és la mateixa ajuntament el que podrà, per aquest sistema o qualsevol altre, establir la legislació que considereu i contractar. És a dir, si ningú obliga a ningú. Si nosaltres ens afegim i agafem aquests productes que normalment en aquest cas de la central de compres de serveis d'innovació i sostenibles són la implantació dels sistemes electrònics, informàtics, telemàtics i el servei també de funcionament de la implantació. És a dir, nosaltres veurem si econòmicament val la pena o no val la pena, si aquesta economia d'alcance és o no és favorable a aquest ajuntament. Per tant, aquesta subscripció d'aquest acord no comporta l'obligació en cap compromís econòmic. No es costa res tampoc adherir-nos. Després ja veurem si val la pena o no val la pena econòmicament. I per últim també dir que el període de vigència serà de 4 anys, comptat a l'endemà de la formalització del contracte. Per tant, nosaltres no veiem cap de problema en això. No tenim res en contra. Hem vist que el que és l'acord d'adhesió és el que porta la Diputació, i trencar una llança a favor de la nostra Diputació de València i d'aquest tipus d'iniciatives que considere que realment fan que els preus i les ajudes que puguen aportar siguin realment factibles. Gràcies.
Més intervencions? Josep? Sí, Quiqui, m'encanta escoltar-te. Això d'economia, d'escala i alcance, m'ho apunte. Vale? A veure, està clar, es tracta d'una central de compres i tu pots anar a ir si t'interessa a comprar o si tens una oferta millor, doncs pues vas a una altra. Això està clar. Si la idea està clara i la idea que n'hi havia en l'anterior la legislatura, en la Diputació, pues era la mateixa. El problema no és la idea, el problema és l'ús pervers que se va fer del mecanisme. Val? De fet, jo recordo, bueno, vos recordo que el tema està encara subjudice. Per tant, el problema no és la idea, el problema és la honestitat i la professionalitat dels que estan dirigint-ho. I diferència n'hi ha de gat a conill, diferència n'hi ha. És a dir, és que en la Diputació anterior pues, estava el senyor Rus en tots els seus interessos i ahí, ara ja no està, afortunadament ja no està el senyor Rus i suposa, i a més Vicent treballa en la Diputació i jo de Vicent no tinc ninguna queixa, suposa que això s'ha airejat un poc, però a més és que el que és l'equip de govern actual de la Diputació va per un altre rotllo, va per el tema de la transparència, per el tema de realment donar el servei que toca. Una altra cosa, i que crec que és una cosa important, és el sentit que té avui en dia, existint les comunitats autònomes, que hi hagi províncies, que és d'on depèn la Diputació. Jo això ho tinc clar, és a dir, jo estaria per un altre model estructurat del territori valencià, no per províncies artificials decimonòniques que venen del segle XIX, jo estaria per una comarcalització. Jo penso que n'hi ha que comarcalitzar i que de donar una única administració autonòmica en comarques, i això és un altre model. Les diputacions, per a mi, m'agradaria que deixaren d'existir. Jo ara no els trobo sentit, però clar, com està en la Santa i Sagrada Constitució, qualsevol la toca, val? Perquè si la toquem serà per tornar cap arrere i no anar cap avant, doncs no sé, virgencita que me quede com esté, però bueno. Bé, la qüestió és que no estem, el nostre model no és el de diputació, però mentre existisga el que fa el govern de Compromís i del PSOE i el Pacte del Botànic és administrar-les bé, no utilitzar-les a favor dels empresaris i dels poders fàctics, sinó a favor de la ciutadania. I això és un exemple, perquè això és una central de compres que va a funcionar. No va ser perfecta, res és perfecte, però va funcionar. No és el desastre que n'hi havia. Jo entenc que li hagin canviat el nom, perquè és que si deixem el mateix nom, podem estar donant a entendre que el que va fer-se són xanxullos, i no és. Per tant, m'alegre que voteu, m'alegre que doneu aquest pas cap a la transparència i el bon ús dels recursos públics, i anem a trobar-nos tots en aquesta votació positiva. Val? Del tema de les diputacions, el tema de com vertebrar el territori, bueno, pues ho deixarem per a un altre debat que crec que és molt interessant. Anem a quedar-nos en l'economia d'escala i alcance. Vale, gràcies. Una qüestió, eh? Escala i corda, mira, també podem valencianitzar-ho. Gràcies. Bé, pots posar a treure temes polítics. Te recorde que també ajudeu i esteu en el... Detienen al socialista Jorge Rodríguez Gramaje, president de la Diputació Provincial de València i alcalde d'On Teniente. Només n'hi ha 3 ordres de detenció i 8 registres. És a dir, el cas d'Ivalterra... Bueno, vull dir, això és entrar en una polèmica que no és l'objecte d'aquest plenari. És a dir, si parlem de Rus, parlem també de Jorge Rodríguez, parlem de Compromís, parlem dels que estan ahí, ara, en els meus 2 minuts. Bueno, lo de l'uso perverso, che, uso perverso. Anem a veure, què vols, que comprem LEDs de Xina, que són més barates, que no tenen garantia? No, hi ha una sèrie d'empreses que estan... en aquest acord que té la Diputació i que se consideren peres tècnics que són les més adequades. I per això nosaltres ja, no hem parlat de transparència, no tenim així tot l'acord d'adhesió que ens fica molt clarament en tots els puestos l'objecte, les obligacions de lo que tenen les resolucions, les causes de resolució. Si ho tenim tot clar, també el producte també està clar. I el producte, econòmicament, si ens interessa en l'Ajuntament, l'agarrarem o no l'agarrarem,
que també tenim uns bons tècnics en l'Ajuntament. És dir, quan parles de rus, parla de Jorge Rodríguez. Gràcies. Vaig a passar. Vots a favor? Millor, no? Si passem. Queda aprovat per unanimitat. I tal com hem acordat en la Junta de Portaveus, anem a passar al punt 30. Anem a avançar una moció, que és la del punt 30. Dictaminada la Comissió Informativa de Gestió Territorial, que és una moció de missatge Messi sobre el mal servei de Rodalies i la infrainversió de l'Estat. La Comissió Informativa de Gestió Territorial, per majoria, ha dictaminat els següents acords. Protestar davant la direcció de Rodalies Renfe de València per les cancel·lacions i retards que patís des de fa 2 anys la línia C2, de la qual afecta greument als ciutadans i ciutadanes del Gemesí que opten pel transport de Rodalies i de més punts que són, que si el ponent ho vol, us explica, sí. O voleu que es llisca? Gràcies. Bueno, vols començar tu? Com a proposant? Pues espere. Bé, és acordat en la Junta de Portaveus passar aquesta moció que és recent perquè n'hi ha moltes altres per davant d'ella si anarem al temps de presentació, a la data de presentació, perquè entenem que és una moció que podem fer institucional donat que és un tema candent que ara mateix està afectant a molta gent de tota la Ribera. El que es tracta és de demanar a Renfe que millori els seus serveis i no només a Renfe que millori els seus serveis, que està fent que molta gent arribi tard a treballar o bé de València cap a fora o bé dels pobles cap a València indistintament i que està afectant en molts sentits. La veritat és que el punt important jo crec que això s'ha de resoldre encara que efectivament hi ha molts més punts resolutius en els que se recorda la poca inversió que està fent-se en els darrers anys en les trens de Rodalies que porta la conseqüència que ara estan patint tanta gent. Aprofitant aquesta moció, està reclamant-se també al mateix temps que se facin les inversions adients perquè el personal que fa falta per a que funcioni adequadament, els serveis milloren, els punts resolutius són 12, si no recordo mal, i bàsicament estem d'acord tots en ells. La cosa ha arribat a l'extrem de que la gent que habitualment està agafant el temps tots els dies per anar a treballar ja va en el pit o en la butxaca o en el bolso i cada vegada que comencen a produir-se els retardaments mostra així el seu disgust i l'afectació que està suposant-li el no poder complir el seu horari de treball. Per suposat que la resta de punts que està demanant-se, això, la inversió, seria la forma de solucionar-ho definitivament, perquè que ara se poguera fer d'alguna manera que això millorara, no canvia el fet de que les inversions que requereix, ja està bé que vagin tant als saves i vagin als de que estan tots els dies anant a treballar en aquest mitjà de comunicació. En aquest sentit, estem absolutament d'acord en la moció i entenem que és una situació absolutament inadmissible com ells mateixos posen les fulles de firma que estan circulant i en les que no estaria de més cridar a la població a recolzar-les, encara que perquè al final afectats som tots, en tots els dies o algun dia, però en qualsevol moment te pots veure que arribes tard a un enllaç o que fas tard a alguna consulta o qualsevol altra cosa perquè els trens no funcionen adequadament. Res més, gràcies.
Més intervencions? Josep? Gràcies, Marta. Anem a veure, jo el primer que vull destacar és que aquesta moció l'hem presentada nosaltres, però ha passat a ser institucional i, per tant, és de part de tots. Jo crec que això és important, perquè així podem estar discutint de Rus, de Rodríguez, el que siga, però al final els 21 que estem així som del GMSI i defensem els nostres conciutadans. I, a més, estem parlant d'una cosa perquè a tots ens afecta, perquè si n'hi ha usuaris diaris del tren i, per tant, ho estan patint, però el que més té un fill, una filla, un germà, un cosí que algun dia a la setmana ve en recordant-se de tota la família dels que han muntat a DIF i Renfe, perquè això no hi ha dret. És a dir, que una persona que, per exemple, va fer un examen a València, a la universitat, que ja de per si és una cosa estressant, tinga que anar en un, dos, tres trens abans per, si de cas no arriba a l'examen, ja potser arribar apurat. És a dir, ja és prou l'estrès de fer l'examen que damunt arriba en el tren i si damunt ja pilles les vagues del metro, del d'això, pues, agarres un patinet, que estan ara de moda. Bé, la qüestió és que tenim l'obligació de defensar els nostres conciutadans i això és el que estem fent. Esta moció no és únicament del GMSI, s'ha aprovat en altres ajuntaments, crec que en Carcaixet també, i nosaltres en realitat el que hem fet a l'hora de presentar és agafar una moció, unes propostes que ens ha arribat d'una plataforma que es diu Indignats en Renfe, que s'articulen principalment a través de Twitter i aplicar-la al GMSI. Són 12 punts, n'hi han de tots, des de demanar el sabon, la baixada de preus i demanar que les coses funcionen com ha de ser, que no deurien de demanar-ho, i demanar també que s'invertisca el que toca, perquè el problema està en la inversió, és a dir, les coses no passen perquè sí. Les coses passen perquè no s'ha invertit suficientment. El problema és tan greu que fins i tot ha arribat al Congrés, si no recorde mal, i esta mateixa setmana era el Congrés dels Diputats, no? Javier Eritza, que és un diputat d'Esquerra Republicana, ha tret el tema en el Congrés i fins i tot ha nomenat esta moció que així estem debatint, que ha dit que l'havia presentat més altre més. Sí, els propis indignats han anat a les Corts Valencianes i estan reunint-se encara en els grups, s'han reunit en Podemos, s'han reunit en Compromís, crec que també en el PSOE, van a reunir-se en el PP, i tots els estem donant suport. Per què? Perquè si els polítics no cuidem a la ciutadania, no sé què botons fem així. On està el problema? El problema és que del 2013 al 2018, que són les últimes dades que hem tingut, hem anat arrere com els crancs, és a dir, hem anat arrere perquè hem passat, per exemple, d'una supressió del 0,1% dels trens en 2013 a suprimir 4,5%, és a dir, de cada 100 trens han suprimit 5 en el 2018, en el primer semestre, però els retards és espectacular. Hem passat d'un 3% de retards en 2013 a un retard de més de 3 minuts d'un de cada 10 trens, d'un 11,2. Això no és de rebut. Portes que no s'obrin, això és una qüestió de seguretat. Són trens obsolets perquè no s'ha volgut renovar el material i fiquen una pegatina porta fora de servicio. I llavors, per exemple, si n'hi haguera que evacuar el tren, per ahir no se pot evacuar, per favor, en quin món vivim? És a dir, no poden tindre serveis tercermundistes. On està el problema? De 2012 al 2018, que per cert recorde que governava el Partit Popular en l'estat espanyol, la mitjana anual d'inversió són 20 milions. Això és calderilla. O sigui, això ha fet que no tinguem més trens suficients, però és que tampoc hem tingut durant molt de temps maquinistes suficients. Caldria invertir 10 vegades més, com a mínim 200. Vaig acabant. Per al pressupost d'enguany, si s'aprova, està previst augmentar la inversió en Rodalies de València a 250 milions, que és el que en realitat tocaria, però clar, tenim un deute acumulat, tenim una infrainversió de 10, 15 o 20 anys. Fa 10 anys els trens anaven bé, tenim un bon servei, val? Ara tenim un servei pèssim. I és normal que la gent s'enfade. I nosaltres en qui estem? No estem en realitat amb els nostres partits. A nosaltres no s'han votat els partits. Ens han votat els ciutadans que tenen noms i cognoms, que viuen així. I per tant, aquesta moció ens alegra que tots els 21 regidors la votem, perquè tots
representem els indignats i els afectats. Moltes gràcies per fer vostra aquesta proposta que ja no és nostra, sinó que, no, que és de tots. Gràcies. Més intervencions? Senyor Sánchez. Gràcies, alcaldessa. Bé, sí que és de veres que històricament el servei de Renfe Rodalies pues, ha sigut molt millorable. No? Dins de les limitacions pues, bueno, podia oferir més passos de trens, podia oferir un servici més ampli horari, algun retras que altre, però sí que és de veres que en els últims mesos això s'ha intensificat d'una forma brutal i estan havent molts retrasos i sobretot moltes cancel·lacions imprevistes que estan deixant els usuaris, com ja s'ha comentat, pues, de forma precipitada, sense tindre possibilitat d'arribar al lloc de destí ara. No? I això s'ha de reclamar i això és el que anem a fer a través d'esta moció. El dret al pataleo el tenim i és el que anem a fer, traslladar aquest cabreig que ens trasllada la ciutadania a nosaltres, que són els usuaris del tren diari, estudiants, treballadors que el gasten a diari i que pateixen aquestes carències que estan havent en la xarxa de Renfe Rodalies. No? I al final el que anem a fer és això, reclamar un poc que s'incrementi la inversió, però ja no tant la inversió, sinó com que el servici en si, com a mínim, se mantinga. Perquè, com he comentat, és de veres que tenia moltes limitacions, però és que ara aquestes limitacions s'estan convertint en problemes diaris i constants. Per tant, ja no és tant una qüestió de major inversió en la modernització de la xarxa, que evidentment fa falta, sinó en el manteniment del servici, com a mínim, per a que continuï amb les limitacions que tenia, això com a mínim, però és que anem a pitjor, per tant això no pot ser. Entonces, ara que tenim un president del govern socialista i progressista, esperem que en algun viatge de Falcon i helicòpter traga un ratet per a llegir aquesta moció i ens modernitzi la xarxa de Rodalies de València. Gràcies. Rajoy viatjava en un 600. Més intervencions? Josep. Ahora, m'alegre, José Javier, que coincidim en la part essencial, però jo sí que destacaria, jo crec que és un missatge que hem de destacar, que el manteniment del servici, que és el que estem demanant, que ja és una llàstima que no demanem la millora, sinó el manteniment al que n'hi havia de fa 4 o 5 anys, aquest manteniment és possible si s'invertís. I no s'ha invertit. N'hi havia un pla de rodalies, que se signà en el 2010, un pla de rodalies del 2010 al 2020, Rodalies Generalitat, és a dir, Rodalies València, de València, no de tot l'Estat, que ja en el 2010 ja hi havia problemes i ja hi havia una falta d'inversió, que n'hi havia que destinar 3.400 milions, no sols per al tema de la puntualitat, adaptació, desdoblament de vies, etc. No? 3.400 milions en 10 anys, és a dir, uns, ara pues això és a 340, no s'han invertit ni 300, crec que estan 200 i algo en tot en eixos 10 anys, és a dir, és que és de risa. Les coses no se mantenen per obra i art de l'Esperit Sant, això és la fe, però la via no. Nosaltres el que tenim que reclamar és inversió i després els professionals que van a ser els tècnics d'Adif i de Renfe, perquè clar, si n'hi ha una dualitat, no una trinitat, però si una dualitat, ja sabran el que han de fer, però hem de reclamar aquesta inversió. Aquesta inversió s'ha de plasmar en els pressupostos. A mi m'agradaria, en els pressupostos del 2019, hem passat de 45 milions que s'han executat en el 2018, a estar previst, si s'aproven, que això tampoc ho sabem, si s'aprovaran a una inversió per a València de 250. Jo voldria un poc més encara, però és l'any que més s'ha invertit en Rodalies de València. N'hi ha que reclamar la inversió. Què passa? Passa que som valencians. I passa, perquè això si dona temps, ho veurem ara, sí que dona temps, en la següent moció, passa que Espanya, els valencians, ens infrafinança en els pressupostos i ens infrafinança en tot. Vull dir, jo estic segur que si la situació que està vivint les Rodalies de València, això passarà durant 2 setmanes en Madrid, obririen els noticiaris estatals. És a dir, retrasos en Madrid, els ciutadans de Madrid no lleguen a treballar, i això és el problema. El problema és el centralisme. És a dir, això mateix, però si tots sabem el dia que se pot anar en cotxe, a mi què m'importa el dia que se pot entrar en cotxe en Madrid o no? És una cosa que a mi no afecta al dia a dia, però si un dia Carmena, que encima és la roja esta, no? Val? Si un dia Carmena, que s'acaba en tot, diu que no se pot anar en cotxe perquè allí no se pot respirar, ens enterem tots. Però així tenim un problema crònic, és que ja és endèmic. En els últims mesos s'ha aguditzat, però ja fa 2 anys que aquests problemes estan ahí.
i no ho fem. Per això nosaltres el que demanem és inversió i esta mateixa setmana crec que el president Puig, jo coincidisc en ell, reclamava també que una vegada se solvente, una vegada se solvente el problema i s'hagi invertit i renovat en la xarxa, que la gestió de Rodalies passi també a mans de la Generalitat, perquè les administracions més pròximes reaccionen més prontes. Jo crec que això és important, però evidentment en aquestes condicions. No? Quan s'hagi aplicat el pla 2010-2020 o quan s'hagi solucionat, les Rodalies haurien d'estar en mans dels autèntics usuaris, que són els valencians, igual que estan les carreteres de característica autonòmica. Per tant, nosaltres el que anem és a dir, estem amb els indignats, nosaltres també som indignats, gastem o no gastem el tren, perquè tots som usuaris del tren en un moment determinat o altre, acaba i anem a demanar més diners, més inversió en les Rodalies de Renfe i tindre els serveis que es mereixen, perquè no, els valencians no deguem ser ciutadans de tercera i ens estan tractat com a de tercera o quarta. Som ciutadans de primera. Gràcies. Més intervencions? Senyor Sánchez. Sí, bueno, per el que comentes de la descentralització, jo tampoc penso que siga la solució real a que el servici funcioni, perquè al final la xarxa de tren de Renfe és un sistema, és un servici estatal i per tant ningú ciutadà, visca on visca, ha de tindre un millor servici o un pitjor servici i al final això el que condiciona és que en alguns territoris, com està passant, tinguin un molt bon servici per tindre una molt bona financiació i en alguns territoris tinguin un pitjor servici per no tindre una financiació tan bona. I moltes vegades aquesta financiació no va condicionada ni perquè se ho meresquen més ni perquè se ho meresquen menys, sinó perquè en un determinat moment se necessita el suport de certs partits per arribar al govern i això ve a canvi d'una dotació econòmica per a aquesta comunitat autònoma, que és el que està passant en Catalunya i el que està passant en el País Basc. No ens equivoquem. Vull dir, així no s'està cedint milions i milions perquè els catalans siguin més majos i perquè els bascos siguin més majos, sinó perquè els partits que li poden donar el suport al govern estatal a canvi de què? Pues a canvi de millorar els servicis d'aquestes comunitats autònomes. I com en aquesta tessitura encara no s'han trobat en la Comunitat Valenciana, pues estem com estem. El dia que faci falta el vot de la Comunitat Valenciana per a posar a un president del govern, pues igual tenim un servici de Renfe Rodalies en qualitat i dotat econòmicament. Però la realitat és aquesta. Per tant, la descentralització no garanteix el funcionament del servici. El que garantís és el xantatge, vull dir, i així n'ha de clar, entre batasunos i independentistes se ho estan emportant tot. I això és l'absoluta realitat i els números estan ahí. Gràcies. Bueno, jo sí que compartís la idea de Josep que és un problema de centre i perifèria moltes voltes i sembla que tot allò que està més junt del centre pues, té menys rellevància a nivell nacional, a nivell estatal, perquè el servei d'AVE, per exemple, funciona impecablement i el servei d'AVE també arriba a València, però és de Madrid. I, claro, això és el quid de la qüestió. I això no significa que així siguem nacionalistes ni independentistes ni aquestes coses. Significa que és una realitat que tenim que reconèixer perquè, si no, pues, no l'anem a poder resoldre. I això és així. Però, bueno, anant al tema dels pressupostos de l'Estat, això dels catalans i dels bascos no és la primera vegada que passa. Vostè igual era molt jove, però jo recordo l'època en què Aznar parlava català en la intimitat i era Jordi Pujol qui el sostenia en el govern i també era a canvi d'uns quants duros. En aquella època eren duros, saps el que li vull dir? I després el tema de les inversions, no només en la qüestió de Rodalies, perquè els números al final són cabuts, i contra els números no es pot anar, es pot anar contra opinions, contra eslògans, contra propaganda política, però contra els números no es pot anar. Els 7 anys de govern del Partit Popular, perdó, de Zapatero, anteriors a Rajoy, la inversió de l'Estat en la Comunitat Valenciana era del 9%, la mitja d'aquests 7 anys era del 9%, que òbviament era un infrafinançament manifest, perquè per culpa del model de finançament autonòmic que tenim, els valencians estem infrafinançats, això és una qüestió històrica, no és una qüestió ni de fa un any, ni de fa 5, ni de fa 10. Però les inversions de l'Estat, que sí que s'aproven cada any en els pressupostos generals de l'Estat, la mitjana d'inversions de Zapatero era del 9%. I la mitjana dels 7 anys de govern de Rajoy era del 7%.
I aquests dos punts, que, bah, dos punts, això no és res, i aquests dos punts traduïts en diners són molts milions d'euros. Molts milions d'euros. I ara, el primer pressupost que planteja Pedro Sánchez, que encara òbviament no s'ha aprovat, però que planteja al Congrés perquè l'aproven, tornem als 9,8%, quasi al 10%, que ja estaríem dins o aproximant-nos a la mitjana que ens correspondria per número d'habitants, etc. O sigui que això de que així tots són igual, però el que deia també antes el senyor Esteve, no? De Jorge Rodríguez i Rus, i que tot és el mateix, i la tinta del calamar, no. Les coses són com són. I cadascú és responsable del que fa, i cadascú fa el que fa. I els números ho diuen, els números ho diuen. 9% en Zapatero, 9,8% en Pedro Sánchez, 7% en Mariano Rajoy. Per què? Pues segurament perquè tenim una visió federal de l'Estat i no centralista com la tenen vostès. I això, el model d'Estat que nosaltres defensem, el reflectim en les propostes pressupostàries que nosaltres plantegem. I sí que és un problema de centralisme, claro que ho és. Claro que ho és, perquè els trens que eixen de Madrid funcionen tots perfectament. Inclús els que arriben a València, que són l'AVE. Però els de Rodalies d'ací, pues bueno, ja és un altre tema. Passem a votar. Posa a favor. Queda aprovada per unanimitat. No sé si val la pena que seguim. Menys 10. Passem a precs i preguntes o seguim un mes? Quin ve ara? Falten 5 minuts. Que siguem brevetats. Passem? Sí. En el punt 33 donem compte de les resolucions de l'alcaldia de la 2681 a la 2923 i en el 34 donem compte de l'informe de morositat corresponent al quart trimestre de 2018. Despatx extraordinari no hi ha i passem a precs i preguntes. Paraules? Xilet? Marcos? Sánchez? Sa? Presins? Josep? Senyor Xilet? Moltes gràcies. Bé, tinc un prec per al senyor Pere Blanco. Els veïns del barri del Carrascalet ens han fet arribar una queixa, no? I és que tant l'associació de veïns com algun veí individualment han fet arribar a l'equip de govern que no estan d'acord en la ubicació que es planteja per a l'skatepark. I jo crec que un equip de govern que se les dona de pressupostos participatius, de que la gent no participa soles en les votacions, que serà d'escoltar-los, si l'associació de veïns diu que la ubicació que hi ha a priori per a l'skatepark no els agrada perquè lleva l'única zona en xespa i zona verda que tenen, hauria d'escoltar-se i replantejar-se la ubicació d'aquest skatepark. Que després de 3 anys o de 2 anys que està parat i que no s'ha fet res, ara a última hora fer-ho en un lloc que la gent no està d'acord, igual no és el millor. Per això li pregue al senyor Pere Blanco que no comenci les obres i que intentem ubicar en un lloc que agradi a veïns del Carrascalet, als que van a fer ús de les instal·lacions i a tot el poble. Moltes gràcies. Bé. És veritat que quan hem anat a explicar-los als veïns del Carrascalet la idea que portàvem en l'skatepark no els ha agradat. Ens han posat pegues, però, sincerament, i jo he tornat a parlar després d'això en algun dels que estaven a la reunió, entenc que eren plantejaments que no eren fidels a la realitat que estava explicant-los, que estàvem explicant-los, tant jo com el gestor esportiu, i que el seu enfado venia, entenc, més del fet de que per un fallo que sí que reconec de no haver-los comunicat antes eixa decisió, eixe canvi i els motius, no estaven per escoltar clarament les raons que estàvem exposant-los. I el que estaven dient és que allò anava a ser una barrera, que anava a ser, com si allí l'skatepark anava a ser una construcció que pujarà 2,5 metres o 3 metres per dalt de terra i que fora una barrera pel Carrascalet, ho plantejaven així en aquests termes. A veure,
l'skate park no se planteja en el Carrascaler de partida, se planteja fer-lo, se parla en els practicants, se busquen ubicacions, se'n valoren unes quantes i no arribàvem a un acord. En aquesta situació és quan els veïns del Carrascaler que tenien el grup motor i que estaven plantejant millores per al seu barri que en part acceptàrem i que estem intentant encara tractar de fer, arreplegaren la petició dels skaters de fer-lo al costat de la pista de futbet que tenen allí. Acceptarem aquesta proposta i intentarem fer els estudis per a fer-la en aquesta ubicació. Però els tècnics d'urbanisme, vist que allò és un espai que està enfonat, que aniria també un bowl que és l'espai més gran que tenen les pistes de skate, que és fondo i que, per suposat, per quan ploga n'hi ha que donar-li una eixida a l'aigua, perquè si no seria una piscina i no un bowl de skate, desaconsellava en aquesta ubicació per dos motius, perquè el desaigüe estava molt alt i el lloc enfonat, amb la qual ni pujant-lo arribàvem a poder garantir que realment l'aigua se n'anara fora d'allò. Per això se planteja el canvi en la ubicació. Entenc que, i està acordat en la gent de l'esquate, entenc que per aquest enfado que tenien, tenim pendent tornar a parlar amb ells, no volgueren pràcticament ni entrar a veure que va ser una reunió en poca gent, cal dir-ho que altres vegades en el grup motor havia sigut més nombroses, acabaren reconeguent davant també de la coordinadora del centre social del Carrascalet que estava i del responsable de l'empresa que el porta que també estava, que no era, que sí que estaven dient això, però que no volgueren ni mirar ni escoltar les explicacions que estaven donant-los. I la valoració que estaven fent no té ningú sentit perquè allò no va ser humor. L'skate va enfonat el bowl i el més que va pujar és mig metro. I damunt no està dins del barri, està en la rodona, no va impedir ni visibilitat del barri cap a fora ni des de fora cap a dins i estem pendents de tornar-ho a raonar en ells, però creguem que la ubicació és adequada. Vaja. Senyor Xinet. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, jo tinc dues preguntes també per a Pere, i és sobre el Racing. Són dues preguntes que vull saber a veure quin estat se troben, i és sobre l'equip del juvenil nacional. Segons tinc entès, si no ho entenc mal, a l'hora de comprar la plaça del nacional, bueno, era una quantitat d'uns 10.000 euros en la qual se comprometeren que els ajudarien a lo de la plaça i, si no tinc entès mal, era treure els diners del pressupost del contracte de la basura. I al final no ha sigut així. I els oferien al club organitzar un campus per poder arreplegar els diners per a fer front a aquesta despesa, que al final el club crec que ha pogut arreplegar uns 3.000 o 3.500 euros. I volia veure com està el tema este, a veure si al final es pensen ajudar, si no es pensen ajudar, i també per el mateix equip del juvenil també segur que se comprometeren a unes ajudes del transport per a l'equip juvenil. Això era, Pere. Gràcies. Vale. Bé, anem a veure. Des de l'equip de govern i des de la regidoria d'esports en concret, així estàs parlant de dues coses, Has confundit el nacional en el primer preferent de l'any passat. O els has mesclat. No passa res. Jo t'entès. A veure, l'any passat compraren la plaça i demanaren ajuda. ¿Vale? La decisió de comprar la plaça va ser seua.
no nostra. Des de la regidoria d'esports i el gestor esportiu coincideix en aquesta valoració i crec que l'equip de govern també, la regidoria d'esports no pot estar per a sostindre el primer equip que decideix comprar una plaça i gastar-se uns diners en això perquè no l'ha guanyat en el campionat. Està per a fomentar l'esport, des del meu punt de vista, i ja dic, crec que de tot l'equip de govern, el que se pretén és fomentar les escoles esportives, que la gent jove, fomentar l'esport en general. Però quan un equip decideix fer aquesta despesa, parlar amb nosaltres, ens va dir que ho anava a fer. Nosaltres, jo concretament, els vaig dir, tens clar que això va ser bo? Jo no. De fet, compraren la plaça i l'any següent han tornat a baixar. Així i tot, l'acord, no podíem finançar-los que ells compren una plaça, perquè no és així l'objectiu dels diners d'esports. No és així. Sí que tinguin un amateur que pugui jugar en la plaça que li correspon, però si ells decideixen fer aquesta opció, el que haurien d'haver fet és buscar algun patrocinador que els subvencioni en aquest cas, perquè no és la funció de la regidoria d'esports. Sí que és fomentar l'esport de base, però aquestes despeses que el club decideix assumir, les hauria d'assumir realment, no buscant el recolzament que poden donar-los, i se'ls va donar. Els demanarem que fes un campus en gent per a promocionar l'esport en els carrers Calet i en el Raval, el feren, el subvencionarem, que van fer dos, un en Nadal i un en Pasqua, i compensarem en part aquesta despesa, que evidentment se la guanyaren també des del punt de vista de la regidoria d'esports. Ara estem en la mateixa, el juvenil ha pujat, ens van dir que anaven a tindre una despesa forta en desplaçaments, estem parlant amb ells, anem a intentar recolzar-los, però des de luego el que no, tornem al mateix argument, el que no podem fer és assumir la despesa que suposa pujar a Nacional perquè ells sabien quina despesa que assumixen. És veritat que ahir sí estem d'acord en que una part té que ser de l'Ajuntament, però també estem parlant amb ells, enguany el de Nadal no l'han fet perquè no han volgut, si l'haverem fet, haverem seguit en el recolzament, estem proposant-los que en Pasqua ne facin un altre i que veuríem si d'alguna manera podem, a més d'això, recolzar-los d'alguna altra forma. Hem parlat amb ells, hem acceptat també una altra proposta que ens ha fet per juny i que ens permetrà incrementar els ingressos i això és la dinàmica que portem. Senyor Sánchez. Gràcies, alcaldessa. Bé, respecte a la zona de calistènia que s'ha instal·lat anant cap al polígon, esta inversió se va fer dins de les subvencions que ens va donar l'IBACE, no? Per a la millora de polígons industrials. No se va clavar ahí, és que han comentat això. Bueno, pues, en base a esta millora que s'ha fet ahí, ens han comentat els usuaris de calistènia, que són al final els que la van a usar, que no estan contents amb la instal·lació perquè no se'ls ha consultat abans d'haver-ho instal·lat. No? Ens comenten que la ubicació, la distribució de les barres estan massa separades, el que no permet el seu ús, n'hi ha barres en una altura de 3 metres, el que la fa impracticable, està en un lloc amagat, a més no n'hi ha llum i a més també el piso està fet, és terra, és grava, no? Per tant, tampoc complís les condicions adequades per a practicar l'esport. Si a això li sumem que no n'hi ha llum, l'hora normal per a practicar l'esport és quan un acaba les seues obligacions o bé estudiantils o bé laborals, que ve a ser per la vesprada tard. Per tant, no té ningú sentit fer aquesta inversió allí i no tindre llum. I a part, el piso tampoc està adequat. A més, ens comenten que els materials que s'han utilitzat no n'hi ha possibilitat d'homologar-los perquè ninguna de les marques que s'han comprat entren dins de la catalogació de la Federació Espanyola de Calistènia i tampoc podríem acollir ningú campionat, etc. etc. Es comentava allò de la subvenció perquè ells mateixos ens diuen que vostès els han dit això, que n'hi ha premura per clavar-ho dins de la subvenció i que la justificació per no haver-ho fet amb tot el consens del món era perquè tenien vostès aquesta premura per a clavar-ho en la subvenció dels polígons industrials. Per això el seu comentari
directamente, perquè això és la justificació que vostès els han traslladat al col·lectiu. No, no és que m'ho hagi inventat jo. Gràcies. Como me imagino, no sé si hay varios frentes abiertos, pero me imagino de dónde te viene la información, porque me la consultaron a mí. No sé si sí quiere decir no, pero dije literalmente no, no es de la subvención IBACE, no, no es calistenia. Es otra cosa, es un tema de sanidad que ahora os va a explicar Asensio, no entra dentro de la subvención y no es calistenia. Ahora os explicaré lo que es, pero supongo que vendrá de por ahí. Porque me consultaron a mí este tema y literalmente dije que no era esto del IBACE, porque además no iba en proyecto ahí y así lo conocen también los de la entidad de conservación del polígono de Cotes, que saben dónde va a ir y no va en ese lugar. Bueno, a ver, mira, José Javier, no es una zona de calistenia, es... més bé una zona d'elements de tonificació. La calistènia necessita, com tu dius, un pis especial per si cauen que no facin mal, té més altura, i són uns elements que exigien més complicació. Conforme t'ha dit la regidora, és 100% finançació de l'Ajuntament. No n'hi ha ninguna subvenció de ningú. I això s'inclou dins del que és... l'Algemesí Camina, un grup de gent que treballem conjuntament en el centre de salut, que hi ha dos dies a la setmana, i són persones adultes, majors de 60 anys, també n'hi ha algun poc més jove, però són persones majors de 60 anys, que es prescriu fer una activitat física moderada. I aquests elements que hi ha allà són per a fer una activitat física moderada. Entonces, estas personas, ni han ahí también un técnico y también ni han ahí a tres personas que van diseñar, pues han participado en el diseño y en la ubicación. Porque suelen anar, que hay todos los matins o molts matins o alguns, suelen anar para que esa zona, van cap a la caseta del carnicer, que es on està ubicada, i aquests elements. Però no hem ubicat més elements, a part d'això no hem ubicat més. No hem ubicat en la plaça de la Ribera uns altres, que són també per a fer gimnàstica per als adults, on hem posat també tres pedals en els banquillos, i hem posat també uns altres elements en el parc a l'altura de quan s'eixen de Sant Josep i entres en el jardí cap a l'esquerra. Ahir n'hi havia una zona ajardinada, que no hi havia manera que allí poguera créixer res, no molesta a ningú, perquè, i al final pensarem que era també un bon lloc, en el qual ara podem dir que tenim un circuit d'elements variats. En el Xemessí érem deficitaris i tot això, i tenim un circuit. Tenim la plaça de la Ribera, tenim el Parc del Castell, tenim en Bernanke i Novart, i també tenim elements en el poliesportiu darrere de la pista, que són tots els mateixos. Però a més també tenim aquests elements per a fer una tonificació, que no calistènia. Però a més també et diré que, i després també ho consultarem, com eren uns elements que podien ser calistènia, ho consultarem amb ells, però l'equip de govern també tenim la intenció de fer una cosa que estigui bé en calistènia, concretament en calistènia. ¿Vale? Senyor Sa. Gràcies. Bé, és per aclarir-me un dubte que tinc. En el tramo que n'hi ha, que va de la plaça, la placeta del Carbó, n'hi ha uns bolardos. La pregunta és, quantes vegades ha reposat el bolardo ja? Perquè anem a veure. Una vegada pot ser un error. Sí, n'hi ha dos, una a cada costat. El que està al costat de l'Ajuntament ja s'ha reposat diverses vegades. Una vegada pot ser un error, dos, no ho sé, ja xoca un poquet, però quizá les vegades que s'ha reposat ja m'ho fas a pensar en algun error de distribució, de plantejament, o has començat a plantejar alguna cosa com per a que se puga solventar. És de veres que el tram és perillós. No sé si els cotxes passen, s'haurin més de lo normal, perquè no n'hi ha voreres, però el tram s'ha fet perillós i mos ho demostra ja les vegades que s'ha reposat el bolardo. Gràcies. No sé exactament quantes vegades, però bueno, ho mirarem. Si t'interessa saber-ho, li ho puc facilitar, però si no,
sí que pegarem una miradeta a la qüestió per si n'hi ha que llevar-los, doncs n'hi ha que llevar-los a GB. Josep. Gràcies, Marta. Ara crec, avui crec que no està. Què? Jo crec, ara no està. Avui no, han ficat un cono i tal. Sí, n'hi haurà que revisar-ho perquè, evidentment, bueno, jo ja ho he dit en alguna ocasió, pregui que poseu ahir una zona 10 directament, una zona de una senyalització que no està. I, què? Vale, sí. Quan siga, se podia haver fet abans. Bueno, la meva intervenció no era sobre això, tampoc era sobre el tema dels aparells estos d'exercici per a gent major. Jo no sé, Ascensió, si la ubicació del que heu posat en el parc, allà al costat de la terrasseta dels bars, és la més adequada. Jo crec que això, a veure, té que ser una zona superapartada, no? Però, clar, vull dir, no sé si la gent ho utilitzarà molt en estiu, quan allà estem fent una cerveseta cada 2 metres o a 1 metre tingués allà una gent. Jo ja sé que ho he intentat aprofitar el lloc, però jo què sé, molt, molt discret no és, jo m'ho replantejaria. Però bé, jo anava per un tema que passa, perdó, dos qüestions. Una és el passat dia 17 d'aquest mes, en el contenidor que n'hi ha enfront, on està enfront de l'escola del Carrascalet, de Verge del Pilar, allí n'hi ha un contenidor de plàstic i un contenidor de fem i tot això, i el dia 17 pel matí aparegué una uralita de tota la vida, és a dir, la de fibrocement, allí trencat en un contenidor, i me consta que bueno, els serveis de neteja ho vegeren i que pues no sé si donarien avís a la pròpia empresa o a l'Ajuntament. La qüestió és que pel matí estava i a les 7 de la vespre continuava estant allí. El dia 17, dia 17 de gener. Val? Pues era una oralita, per lo menos, en 15 o 20 trossos. Ben desfeteta, ja sabeu que això és fibrosament, és amiant, i que l'oralita, si no se desfà, no passa res, però precisament el trencament és el que solta eixa pols cancerígena. I això està a 6 metres de la porta d'una escola. Jo la veritat és que vaig cridar a veure si algú podia arreplegar, i al final em consta, i no sé si Paco, que així present, té constància de qui ho va replegar, que possiblement seria ell, i se va llevar perquè això no podia estar allà on estava. Havia passat tot el dia, havien entrat els xiquets a l'estrès, havien eixit a l'estrès. Vull dir, això és una font de perill, no és que te vagis a morir immediatament, però això els xiquets no poden respirar-ho. Evidentment, el culpable és l'insolidari o la persona en poc trellat que espera que no ho torni a fer i que se sàpiga què és i que el sancionen, que ha fet això perquè això és un atemptat contra la salut pública. Però la meva reflexió és, crec que hem de tindre un protocol perquè a més això s'ha de retinar d'una determinada manera. No sé si el tenim, jo no l'he trobat i crec que no el tenim, però hauríem de tindre un protocol claríssim i tindre un preacord o saber quina empresa ho ha de retirar, perquè això tampoc podem anar nosaltres ni a la brigada a retirar-ho, no deguem. Perquè això és, bueno, no, té la seva manera reglamentària. Entonces, jo sí que pregue que fem això, que ho mirem, que jo sàpiga no existeix, però si no existeix ha d'estar clar qui havia estat aquí i qui té que replegar. Això és molt important. En altres ocasions ha passat, perquè de quan en quan passa. I des d'ací fa una crida a la gent que sàpiga que l'oralita de tota la vida no és manipulable, que això ho ha de llevar empreses especialitzades perquè no se pot respirar aquesta polseta i evidentment no se pot traslladar el problema a la ciutadania. Qui ho tinga, que contrata una empresa especialitzada. I l'altra cosa que me digueren esta setmana, dilluns o dimarts, no recorde, és que per favor revisem els rajols, els adoquins del carrer, me digueren carrer Victòria, és el carrer Mossèn Blanc, val? Perquè crec que a meitat, per ahir per la impremta, n'hi ha uns rajols que sembla ser que estan un poquet més alçats i que ahir la gent tropeça. Per tant, pues, això, evitem desgràcies per a la gent. Aixes serien els dos pregs que tenia. Gràcies. Alfredo? Gràcies, alcaldessa. A veure, el prec va en aquest sentit. Un veí m'ha fet arribar el prec este, que ara vos transmet, i que va en el sentit de que ell demana a veure si n'hi ha possibilitat de que les persones amb dificultat visual puguen escoltar el número del dial tal com se veu les persones que el vegem. Ells, si n'hi haguera possibilitat que en el dial, a més de veure-lo, se poguera escoltar.
i això es facilitaria d'ells prou. I també si l'Ajuntament té capacitat de fer arribar la mateixa demanda a l'ambulatori, perquè en l'ambulatori tenen el mateix problema, que apareix el número però no és que no ho veuen, eh? Pues jo crec que serà el centre de salut més bé, però ara no sabria dir-te. A mi me va dir l'ambulatori. Suposo que serà els dos o en tot cas el de la plaça. Sí, jo crec que el de la plaça. Vale, ja és això només. Bueno, vale, pues, gràcies. Mirem, alguna qüestió per part de la ciutadania? Bona nit. Conforme diu la llei de Murphy, pues todo lo que puede empeorar, empeora. Enguany no hem pogut començar de pitjor manera esta la violència de gènere, encara que jo preferís dir genèrica, no? I així, per ordre cronològic, vaig a dir lo que va des que comença l'any fins que ha acabat el mes. El primer dia ja, una dona assassinada a mans d'un home en Madrid. Però el veixeren per la tele i eren els dos de color, per tant l'agressor no és espanyol. En Burriana, una menor violada, autores extranjeros, concretament romanos. Una altra menor violada, eixa espanyol. Una altra menor violada per estrangers. Una altra menor violada per estrangeros en Callosa de la Marina. I era una manada, però no han donat rimbombància. Al ser estrangers no donen tanta rimbombància a estos de la manada. Al Xesires, una altra dona assassinada i violada. Fuengirola, una dona assassinada per el seu home, però eren alemans. Quin és el prego a la pregunta? Si no li talla immediatament, ja el sembla sessió. Bueno, pues jo voldria que quan parlen de violència de gènere... Sí, parlarem de què? Pues separaren el gra de la palla. I en este mes han hagut dos homes assassinats a mans d'una dona. I així en el Xemesí, si no és per la policia que intervenix a temps, ne serien tres. I què? Home, pues perquè... Però on vol arribar? És que no sé... Quin és el prec o la pregunta? El prec, pues que sàpien separar el gra de la palla i quan una dona fa alguna cosa també publicar-ho. I quan són estrangers també. Ixe és el prec, senyora alcaldessa. Sap molt bé per on vaig, però si no vol que parli, m'ho dic. Molt bé, al ser la sessió. Bona nit i moltes gràcies. Gràcies per tot.